La tecnologia basada en l'hidrogen verd és la generació d'hidrogen, però utilitzant com a font d'energia. L'hidrogen no el tenim en la naturalesa com a sols, el tenim que produir, i per a aquesta producció necessitem energia. I en aquest cas és que la font d'energia utilitzada per a produir aquest hidrogen a partir d'aigua per electròlisis, per descomposició de l'aigua en hidrogen i oxigen, ve de fonts renovables. Fonts renovables que no porten associada la emissió de diòxid de carboni, de CO2. Podria ser, per exemple, una eòlica, una fotovoltaica o una hidràulica, per exemple, com a fonts d'energia primària. Estem en aquest moment involucrats en alguns projectes per a veure les possibilitats que tenim en aquesta energia per a poder implementar-la, sobretot en la indústria ceràmica. El problema que tenim en la indústria ceràmica són, per una part, les potències tèrmiques que tenim, que són molt elevades, que són unes potències molt grans, són requeriments d'energia molt alt, i per una altra part són processos d'alta temperatura. Per tant, són els processos d'alta temperatura i que se diuen intensius en energia són els que tenen més difícil en aquest moment anar a les rutes de descarbonització. I una de les vies per a descarbonitzar podria ser la introducció de l'hidrogen verd. Encara no ho sabem. La fulla de ruta per a aquests processos intensius en energia i alta temperatura no està tan clara com per a altres processos. Per exemple, la generació elèctrica té una fulla de ruta prou clara en quant a introducció d'energies renovables que ja estan molt madures. En aquest cas no tenim tecnologies madures. L'hidrogen verd no és una tecnologia suficientment madura per a poder implementar-la en aquest moment. L'hidrogen en aquest cas actuaria com un vector que el podem transformar o bé en energia tèrmica en processos de combustió, que és substituint el gas natural parcial o totalment, és una de les idees, i l'altra transformar-lo en energia elèctrica. Això és el gran avantatge que té. Podríem els excedents d'energia, és el que s'està pensant, que tinguem excedents d'energia, perquè les energies renovables tenen el problema de que podem tindre una gran generació, però en aquest moment no tenim un consum. O sigui, tenim uns desacoplaments entre consum i generació. I aquests excessos d'energia que podrien haver en algun moment podré convertir-los en energia, en almacenar aquesta energia en forma d'energia química, en forma d'hidrogen. Per què estem parlant d'excessos? Perquè el rendiment energètic global és baix del procés. Per tant, si tinguem aquests excessos, sí que seria una forma de poder almacenar aquesta energia en forma d'hidrogen i després poder utilitzar-la, transformar-la en energia elèctrica, en piles de combustible, o bé en energia tèrmica, processos de combustió. Depèn finalment quines siguin les tecnologies que maduren. Jo crec que la substitució al 100% del gas natural per hidrogen verd en aquest moment ho veig a curt termini o a mig termini és difícil que es produïsca perquè el grau de maduració que tenim en l'hidrogen verd és molt alt a nivell tecnològic i a nivell econòmic, perquè en aquest moment el cost de generació d'hidrogen verd és molt alt. Estem parlant de 5-7 euros per quilo, tindria que baixar al voltant de 1-2 euros per quilo. I tenim el problema de la potència tèrmica. Una altra cosa és que podries substituir parcialment, anar mesclant, fer mescles en gas natural, i un dels projectes que tenim en aquest moment és intentar veure aquesta substitució, però fer-la de forma progressiva. Una substitució parcial, que si substituïm en un 5 o un 10% el gas natural per hidrogen, els canvis tecnològics serien mínims, però a mesura que anem augmentant hi hauria que canviar tota la infraestructura energètica i de cremadors i de sistemes de combustió, per tant, tindrà unes implicacions molt grans. I l'altra, si anarem a energia elèctrica, seria un altre canvi radical. Una altra de les línies que estem treballant en l'institut és l'electrificació. I aquesta electrificació d'esforç o dels sistemes d'alta temperatura podria vindre per energies també renovables i ahir l'hidrogen també podria tindre una contribució. Però bueno, són fulles de ruta a llarg termini. El problema és que tenim uns requeriments i estem en una emergència climàtica que requereix respostes a curt termini i probablement aquestes tecnologies, el grau de maduresa que tenim és baix per a poder implementar-les a curt termini. I ahí sí que tenim un repte molt important, no sols en la indústria ceràmica, sinó totes les indústries i la societat en general. Si realment poguérem implementar-la, produir en hidrogen verd i cobrir totes les demandes,
a partir d'hidrogen verd, les principal avantatge seria el que no tindríem emissions de diòxid de carboni, o podríem minimitzar molt aquestes emissions de diòxid de carboni que són els responsables o les principals responsables del canvi climàtic. Per tant, el benefici seria molt gran, però t'he dit que en aquest moment hi ha moltes barreres i no sé, crear falses expectatives tampoc no crec que sigui molt prudent. No? Tenim que ser molt prudents en quant a les possibilitats que hi ha. Per a la societat, simplement, el que estic parlant del canvi climàtic, crec que és el repte més important que en aquest moment, no sé si el més important, però un dels més importants des del punt de vista ambiental, sí que ho és, per a les societats, inclús no sols a nivell europeu, sinó a nivell mundial. És un dels reptes més grans que tenim, que, com sabeu, estem veient ja els efectes del canvi climàtic i, de fet, la ONU, tot l'informe del panel intergovernamental, està ficant èmfasi en que tenim que adoptar solucions a curt termini, però tenim els problemes de quines tecnologies utilitzar, almenys en determinats sectors, com estem parlant les indústries d'alta temperatura. En alguns processos sí que tindríem maduresa i potser se pot aplicar a més curt termini.